Oriol Junqueras ha decidit que dimitirà com a president d'Esquerra Republicana, però que està totalment disposat a reprendre les seves responsabilitats si té un aval explícit i renovat del partit. Així ho ha expressat aquest matí a una compareixença als mitjans, després que el dia abans la cúpula de la formació es reunís per una banda per valorar la davallada electoral del partit i d'altra banda per anunciar les intencions de renúncia de Junqueras. D'aquesta manera ha afirmat que només té pensat continuar al capdavant del projecte d'Esquerra si les bases militants del seu partit així ho volen. Però jo el que vull és saber què n'esperen de mi. I per tant, el dimarts jo em vull sotmetre a la vaga de la militància per saber el que esperen de mi. Jo estic disposat a ajudar des de tot arreu on sigui possible. Ahir, presentant la meva dimissió, el que feia era fer realitat el que anunciava el dimarts per carta. És a dir, jo busco explícitament aquest aval. Segons les explicacions del president del partit, aquesta dimissió el que fa és posar en marxa tot un procés congressual on es dona la paraula a la militància i d'aquesta manera posa sobre la taula si l'actual president hauria de continuar o es necessita un altre lideratge al capdavant del partit. L'únic lideratge rellevant és el lideratge del poble de Catalunya respecte a Catalunya i el lideratge de la militància d'Esquerra Republicana respecte a Esquerra Republicana, i aquest lideratge de la militància s'expressa a través dels congressos i per tant jo encantat de que hi hagin congressos i que la militància tingui l'oportunitat de parlar. Finalment, Junqueras també ha fet referència a la futura governança del govern de Catalunya. Han preguntat si Esquerra donaria suport a PSC, aquest ha respost que seran els òrgans del partit qui decidiran si investir a Salvador Illa com a president de la Generalitat. A més, també ha apuntat que ara mateix Junts, PSC i Comuns no tenen per què tenir problemes per posar-se d'acord en formar un nou govern, tenint en compte textualment que ja es van posar d'acord per posar traves en ocasions insuperables per aprovar, segons Junqueras, els millors pressupostos de la història. Aquest matí s'ha celebrat a la sala d'actes del Consell Comarcal un acte en homenatge a tots els baixobregatins assassinats i torturats als camps de concentració nazis. L'ha organitzat la Xarxa de Memòria Democràtica del Baix Llobregat i s'ha realitzat a motiu de l'aniversari de l'alliberament de les víctimes del camp de concentració de Mauthausen, el qual va esdevenir fa 79 anys el passat diumenge 5 de maig. A més, a la jornada han participat estudiants de fins a 3 escoles diferents, entre les quals es trobaven l'Escola de Música de Sant Feliu, l'Institut Martí Dot i l'Escola Mare de Déu de la Verge Mercè. Durant l'acte, els alumnes han recordat els noms d'algunes de les víctimes de cada municipi del Baix Llobregat, mentre els seus companys mostraven cartolines amb missatges en contra de qualsevol tipus de violència. A l'acte hi han assistit autoritats com Gemma Obasar, consellera de Justícia, qui ha insistit en la necessitat de mantenir la memòria democràtica viva, amb l'objectiu de construir societats més justes i crítiques. La memòria democràtica és recordar el passat per construir present i futur. La memòria democràtica és recordar el passat perquè els fets no es tornin a repetir, i memòria democràtica és recordar el passat per poder construir aquesta societat més crítica, més madura i per tant, doncs, és un exercici de defensa dels drets humans i la democràcia. Per la seva part, Lídia Muñoz, vicepresidenta de Memòria Democràtica del Consell Comarcal, ha volgut posar sobre la taula el paper clau d'aquest tipus d'actes, especialment en un moment com l'actual, on la comunitat internacional està immersa en el genocidi contra Gaza per part d'Israel i l'entrada de l'extrema dreta al Parlament de Catalunya. Vincular, no, a l'homenatge als deportats, a les persones deportades, i lligar-ho amb reivindicacions actuals, no, i el mateix que reivindicaven els nostres avis, les nostres àvies, no, aquests valors de llibertat, són els que volem en el present també pel poble palestí, també doncs, per totes les persones que perden la vida al Mediterrani, no, i per frenar doncs, aquests moviments d'extrema dreta que atenten contra les nostres llibertats. Han acabat l'acte, tant autoritats com alumnat s'han dirigit fins a l'olivera del parc de la Torre Blanca, on han fet una ofrena floral en l'home memorial. La nova línia M9 d'autobús que connecta Esparreguera i Abrera amb Terrassa a través del tram recentment inaugurat de la B40 és tot un èxit després del seu primer mes de funcionament.
Des de la seva inauguració, el servei de bus ha transportat a 785 usuaris amb una mitjana diària de 37 viatgers. La major part es concentren durant el matí i el migdia i la demanda és força equilibrada en els dos sentits de la ruta. La línia compta amb 7 expedicions diàries en els dos sentits i fa 4 parades a Esparreguera, 4 a Abrera i 2 a Terrassa, començant el seu recorregut a la parada de les Tres Caraveles i finalitzant-lo a l'estació de busos de Terrassa. Jesús Naharo, alcalde d'Abrera, valorava així de positivament aquesta nova forma de connexió del Baix Llobregat Nord amb el Vallès Occidental. La idea és connectar, insisteixo, d'una forma més ràpida i més segura Abrera amb Terrassa. D'aquesta forma, aquest circuit que s'esparreguera Abrera-Terrassa connectarà fent aquestes parades amb el centre de Terrassa, que connectarà també amb la Universitat Autònoma de Barcelona. És a dir, el sector universitari tindrà un accés públic molt més ràpid que el que tenia fins ara i amb molta més freqüència per tal de poder disposar d'un ampli servei. Segons les dades recopilades durant aquest mes inicial del servei, la demanda de la línia M9 és lleugerament superior en el sentit Terrassa, tot i que la tendència és molt equilibrada. El proper cap de setmana 25 i 26 de maig torna la Fira de la Cirera a Sant Climent de Llobregat amb la 48a exposició de la Cirera. L'acte inaugural anirà a càrrec de la presidenta del Parlament de Catalunya, Anna R., juntament amb l'alcalde del municipi, Isidre Sierra. La comarca del Baix Llobregat produeix la meitat de les cireres a Catalunya, sent la principal comarca productora. És per això que durant el cap de setmana es faran diferents activitats al municipi per homenatjar i promocionar aquesta fruita. L'alcalde de Sant Climent, Isidre Sierra, explica que l'edició d'enguany estarà centrada en l'entorn natural del municipi. Doncs serà una fira molt centrada en el nostre entorn natural, i ja ho veuràs, per dos motius. Un, primer, perquè la sequera està fent estralls, o sigui, està fent molt de mal, els arbres ho estan patint, molts tenen una mortalitat molt elevada, val? Però un segon és que aquest any el fil conductor parla de la pagesia, dels 40 anys del Museu d'Eines del Pagès, i que serà una part important de la nostra fira. A la Biblioteca de Cal Altisent es podrà visitar les diferents exposicions i mostres, com els 40 anys del Museu d'Eines del Pagès, l'exposició de paneres artesanals i l'exposició de paneretes infantils. A més, durant el cap de setmana, la cultura popular del municipi estarà present amb la representació de la llegenda del cirerer o el ball de la sardana per Cirera Sant Climent, entre d'altres activitats. Sis persones han estat detingudes i 217 identificades pel dispositiu Brida d'aquest dimecres a la zona nord de l'Hospitalet. Aquest operatiu, dirigit conjuntament per la Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra i Policia Nacional, també ha aixecat 12 actes per possessió de substàncies estupefaents i una persona ha estat investigada per apropiació indeguda. Els diferents cossos de seguretat van establir punts de control als barris de Pubilla Casas i La Florida, al voltant de l'estació de metro de Can Vidalet i a la plaça de la Verge del Pilar. Zones on s'han realitzat dues inspeccions en locals de compra i venda d'or, aixecant dues actes per no tenir registrat l'origen d'una joia i per loteria dominicana. També s'ha aixecat un acte en un establiment de reparació de patinets per manca de registre de compra i venda dels vehicles, i s'han sostret dos DNIs. Un dispositiu transversal entre els diferents cossos policials que operem aquí a la ciutat de l'Hospitalet. Actualment estem treballant uns 90 efectius i el nostre objectiu bàsicament és la prevenció del que són robatoris amb violència i intimidació, entre altres tipus de tipologia delictiva. Durant la tarda, un helicòpter va sobrevolar la zona nord de la ciutat i la policia canina també va fer acte de presència, a més de les diferents dotacions policials a peu de carrer. Els efectius destaquen que, malgrat tracten tota tipologia de delictes, són els robatoris amb violència els que generen més inseguretat ciutadana. Moltes vegades la víctima és una persona d'avançada edat, una persona que segurament està en una situació de vulnerabilitat física, i això és el que pues genera que justament pues, l'autor o l'autora d'aquest fet delictiu pues, busqui aquesta situació de feblesa. Un escenari es controla la circulació de vehicles i en un altre la tipologia de persones que podrien encaixar amb els autors, amb el perfil delinqüencial. El dispositiu Brida es farà periòdicament a l'Hospitalet i tota la regió i es planifica en funció de les dades delinqüencials que s'obtenen periòdicament.
La temporada passada el Prat descendia a tercera federació després de més de 5 temporades consecutives a la segona ref o anteriorment coneguda segona B espanyola. Un descens que obligava el club a la reconstrucció i el Prat ascendia a Miquel Motoso, entrenador del filial, per posar-lo al capdavant del projecte. Això ha donat els seus fruits i el Prat s'ha classificat en cinquena posició a l'última jornada, aconseguint l'accés per disputar el play-off descens a la segona federació. Estem contents, no?, per com ha acabat la temporada. Els últims partits han sigut molt, molt macos i sobretot han estat molt emocionants, no? Un pal que representa jugar a casa i ficar-t'hi i després la remuntada a l'escala. Un play-off descens que aquest diumenge viurà el seu primer assalt al Sagnier davant del Centre d'Esports Hospitalet. El segon classificat de la Lliga serà un rival dur per als homes de Motoso, que tot i així enfronten amb il·lusió aquest desafiament i que tenen molt clar que han de mantenir la identitat que els ha portat fins aquí. Hospi és Hospi, que és el segon, que ha tret molts punts de diferència a la resta dels equips de play-off i bueno, intentar fer les coses bé, intentar disfrutar del procés i sapiguem que bueno, ens enfrontem, jo crec que l'equip més compensat de la Lliga. Hem de fer el nostre joc, al final el rival que toqui ens és una mica igual, sí que és veritat que hem de dominar una mica els seus punts forts i els febles per poder ser superiors en aquests sentits, però al final crec que ho estem demostrant tota la temporada, que el nostre joc és el que ha de predominar i centrar-nos més en nosaltres i no tant en el rival. Tot i la diferència en la classificació, el Prat va guanyar els dos partits de Lliga enfrontats contra l'Hospitalet. Tot i així, l'equip vol deixar això enrere, doncs en el play-off hi ha un reinici absolut. Partim de zero, crec que ens oblidem una mica dels partits que hem jugat i això ja és, si ja no importa el que has fet a la Lliga, que és una eliminatòria de 180 minuts i estem mentalitzats de que el partit hi ha anada i tornada i de gestionar bé les emocions en cada part del partit. Un dels aspectes que ha millorat el Prat i l'ha permès encarar aquest play-off amb confiança és la bona ratxa que han agafat homes com Aixot Querovian, Isaac Padilla o Álvaro Corbalán. Aquest era una de les assignatures pendents dels Pota Blava i que sembla que s'ha solucionat en el moment idoni. Ens faltava materialitzar moltes ocasions que generàvem. Era el nostre taló d'Aquiles, no? Diguéssim, l'havíem de millorar. Des de fa un mes, dos mesos, estem treballant moltes tasques sobre això. Estem anant només a situacions més micro d'aquests jugadors, bueno, i a més dels comportaments col·lectius que s'han de produir perquè al final la pilota entri, i crec que estem recollint els fruits, és molt important que arribem així. L'equip es mostra convençut que l'afició respondrà i el Sagnier serà una olla a pressió aquest diumenge. A les 12 hi haurà el primer salt i la setmana que ve la tornada al camp de l'Hospitalet en aquesta primera eliminatòria per intentar retornar l'equip a la segona federació un any després. Soc la Sara Medcua i he fet culturisme de l'any 2017 a l'any 2019 en competició i preparant-me una miqueta abans. Va venir la pandèmia, vaig haver de deixar les competicions, després m'he quedat embarassada i he tingut un nen i aquí ja he deixat una mica tot. Realment, a mi si m'haguessis dit fa 10 anys que jo estaria ficada en un gimnàs i que ho disfrutaria, mai t'hagués dit que sí. Llavors, realment, el culturisme no era la meva fita. El culturisme es va ficar entremig del camí com una opció, en un moment determinat, veient que realment el meu cos obtenia objectius de manera natural. Al principi, quan em vaig adonar que realment s'havia de complementar una mica amb alimentació, primer vaig preguntar a la primera persona que tenia a mà el gimnàs i vaig veure que el que estava era agafant molt de pes. I com que jo el que no volia era agafar greix, sinó el que volia era realment doncs, perdre una mica i que hi hagués un augment de musculatura, vaig veure que no era la persona indicada en el meu cas. El meu primer objectiu era menjar bé, estar ben alimentada per poder rendir bé a l'esport. Aquí sí que vaig trobar una persona que bàsicament vam estar treballant una mica al començar a menjar bé, que era el que jo no sabia tampoc. Hi ha com una,
jo crec que hi ha una mala informació sobre el tema, perquè no has d'entrenar molt. Ha de ser un entrenament efectiu. De fet, si entrenes massa, és contraproduent. El meu entrenament consistia en un període, en una sessió d'hipertròfia d'entre una hora, hora i mitja, hora tres quarts, i llavors un període en el que hi havia una mica de cardio, que llavors podia ser entre mitja hora, una hora, el que jo volgués. La hipertròfia significa que el múscul es faci gran. I llavors, per fer això, has d'aixecar pes. És a dir, si tu estàs molt a gust fent 10 repeticions en 5 quilos, no estàs hipertrofiant. La hipertròfia ha de trencar múscul, de manera que per regenerar-lo. La manera de regenerar-lo és que realment facis una càrrega una mica important i necessites descansar. És a dir, que si tu li dones un excés d'entrenament, mai el múscul acaba de regenerar-se i, per tant, no aconsegueixes l'objectiu. Tu estàs gastant una energia, tu estàs gastant els teus minerals, realment estàs, tant els micro com els macronutrients els estàs utilitzant, el teu cos els està utilitzant per regenerar-se. Llavors sí que crec que és important que es pugui, que s'hagi d'anar a un professional, no només per guiar-te a la nutrició, sinó també a l'hora de practicar l'esport. I perquè no tenim avui en dia informació sobre nutrició per nosaltres mateixos. I en tot cas, ara, avui en dia, amb Instagram tenim una sobreinformació. I cadascú té el seu mapa, cadascú té, diguéssim, les seves necessitats pròpies que són diferents de les del costat. Quan tu poses aquell cos davant dels jutges, no? Ha d'estar en unes condicions concretes, que és que ha de tenir molt poca aigua, molt poc greix. Per què? Perquè es vegi el teu treball. Allà se't puntua pel teu global, pel global de la teva forma física. Per això t'has de sometre les últimes setmanes, sobretot, a unes condicions que no són les sanes, que també es ven des d'un punt. Hi ha com tot el bodybuilding, alimentació sana, sí, però no. Allò és un cos de lloguer i una alimentació que també és de lloguer, que això pot tenir unes conseqüències. No hi ha cap suplement que et faci que tu tinguis un cos en concret. Qui farà que tu tinguis un cos en concret és la teva pràctica esportiva, que vagi acompanyada d'una bona alimentació, segons els teus requeriments. Això d'anar mirant per Instagram i segons qui m'està venent aquesta suplementació i jo copiar-la, aquí poden haver-hi molts desastres. Sí que t'ho poden dir, sí que et poden dir pots prendre anabolitzants o hauries de prendre anabolitzants, depèn de la persona amb qui et trobis. Et diran, bueno, vols competir, vols guanyar? Sí, però si vols guanyar, aquest que estarà al teu costat em pren, aquest també, aquest també, aquest també. Tu decideixes. Jo he tingut la sort que a mi no m'ho ha proposat ningú. Per mi, en un moment determinat, ha sigut una salvació en el sentit de poder-me centrar en alguna cosa que poder-me agafar i que em mantingués una línia com per ajudar-me a nivell emocional a anar passant. Puc entendre que hi hagi gent que li digui que pues, escolta el cos, perquè al final pues és el que estàs fent, no? És adquirir més massa muscular, i això pues, fa com que siguis una mica escultura, no? Thank you.